ACT és una nova empresa dedicada a l'elaboració d'una gran varietat de formatges de qualitat i a la venda d'aquests. La nostra empresa neix de la necessitat d'oferir als nostres clients el millor producte, fet amb la millor qualitat i a mans de professionals amb llarga trajectòria en el sector d'elaboracions de formatges. Per fer-ho possible, utilitzem productes de proximitat, recolzant-nos en la riquesa natural que ens ofereix la nostra terra. Ens ajudem de l'experiència dels nostres pagesos, que cuiden dels nostres animals i ajuden a elaborar els nostres formatges amb cura i paciència. ACT es centra en el model de ganaderia extensiva. Aquest model de producció aprofita eficientment els recursos del territori amb les races més adequades, compatibilitzant la producció amb la sostenibilitat. Hem de destacar que només utilitzem races autòctones, que garantim el benestar dels nostres animals i la mobilització del nostre bestiar boví. La nostra activitat és essencial per al territori i la societat, ja que generem un producte de qualitat i ajudem a configurar el territori, contribuint a controlar incendis forestals, regular els cicles de l'aigua i la qualitat del sòl. Ajudem a potenciar la biodiversitat i la conservació del patrimoni cultural territorial. Amb tot aquest procés, ACT vol donar una experiència diferent als nostres clients. Per això, els treballadors dels nostres departaments s'esmeren en fer-ho possible. En primer lloc tenim el departament de recepció, que es dedica a revisar i contestar els correus que arriben, i a més envien cartes i catàlegs en anglès per e-mail als clients seleccionats. Seguidament tenim el departament de compres, que és l'encarregat d'adquirir els productes i gestionar els serveis necessaris pel bon funcionament de l'empresa. Després hi trobem el departament de ventes, encarregat de la gestió de les comandes. La seva funció principal és la de fer factures i fer-los arribar als clients. Departament de màrqueting. Es dedica a donar a conèixer els productes que comercialitzem. També es dedica a crear continguts, entre els quals es troba la pàgina web de tots els nostres productes actualitzats. A continuació, trobem el departament de comptabilitat, que s'ocupa de portar la comptabilització de l'empresa, controlant els ingressos i les despeses. Es gestiona en conjunt amb la resta de departaments. Finalment, el Departament de Recursos Humans s'encarrega tant de gestionar els tràmits jurídics i administratius, el clima de prevenció dels riscos laborals i la satisfacció del nostre personal. Tots els que formem part d'ACT et convidem a accedir a la nostra pàgina web per conèixer els productes, preus i promocions, i així com també pots posar-te en contacte amb nosaltres per correu electrònic actafeed@gmail.com.